dia, Ocells. Bon dia. Avui és un dia especial, ja que fa un any que van començar a donar tombs per aquesta plaça. Per això canviarem sols avui el format que fem cada dia i acabaran cantant els segadors. Comencem, doncs, cridant ben fort: llibertat, presos polítics! Llibertat, presos polítics! Presos polítics. Llibertat. Presos polítics. Avui som 332. A continuació, el Bartolomé ens explicarà com anirem a partir d'ara a la presó de Mas d'Enric, els dijous. Sí, com ja sabeu, el tema d'anar a la presó de Mas d'Enric va ser una iniciativa del grup de l'Ataca d'Oli, del Camp de Tarragona, i anàvem cada dijous. Durant tot l'estiu. A partir d'ara, ahir a la reunió que vam tenir de l'equip coordinador dels avis i àvies de Reus per la Llibertat, vam decidir que no podem deixar la Carme Forcadell sola. Continuarem a anar cada dijous, sigui en cotxes particulars o com sigui, però no deixarem a la Carme sola. Sempre estarem a Mas d'Enric. Com ja sabeu, unes 16 persones van començar a manifestar-se fa un any i ens agradaria que sortissin aquí davant al costat nostre. Cap allà. Per començar, tenim una sorpresa. La pastaleria Poi ens acaba de regalar un pastís d'aniversari. Un aplaudiment per les pastaleries Poix, sisplau. Que entri el pastel. Per començar l'acte, l'Àngels Oller, una de les fundadores, ens dirà unes paraules del primer any, sisplau. Bé, en primer lloc, em sembla que ens hem d'autofelicitar. Autofelicitar per la constància que hem demostrat, pel seguiment que tanta gent ha continuat fent una petita iniciativa d'ara fa un any, però a la vegada és una felicitació que per tots nosaltres és aigua dolça, és agra dolça, perquè si podem estar satisfetes i orgulloses de tenir constància i pacíficament declarar cada dia en un quart d'hora aquí a la plaça que no trobem correcte el que està passant en la justícia en aquest país, per altra banda, aquesta satisfacció no deixa de ser molt trista, perquè vol dir que encara els nostres representants polítics, aquells que nosaltres vàrem votar, i aquells representants socials que ens van animar i ens van donar les pistes per ser un país pacífic però valent, encara avui estan a una presó. I fa un any, quan nosaltres ens vam trobar, feia una setmana que hi havia els Jordis.
quants n'hi ha ara a la presó? No dieu que hem de ser un poble indignat, indignadíssim. No ens tracten bé, ens maltracten els que estan presoners, però els que estem a fora i que patim aquesta vergonya. I això és el que avui, tot i les altes felicitacions per la constància, hem de recordar. Som un poble maltractat, indignat. La justícia no és correcta. I això haurem de tenir la fortalesa, treure-la d'allà on sigui, per continuar el temps que calgui, venint aquí i esperonant a companys de pobles i ciutats de Catalunya perquè protestin, perquè diguin que el nostre dret no es pot passar per alt. Els drets dels pobles a decidir, a triar els seus representants, és el gran valor que té la democràcia. Moltes gràcies de ser aquí tothom. Tots els que avui heu vingut, que cada dia veniu, i aquells que heu vingut avui per donar-nos un suport. Moltes gràcies. Ara... Ara farem el reconeixement a les 16 persones que van començar aquesta aventura, que se'ls entregarà un pergamí que es diu en reconeixement a per formar part d'aquest reduït grup de 16 persones grans que un dia 7 de novembre del 2017, avui fa just un any, van decidir manifestar-se cada dia a la plaça de Mercadal amb el nom d'avis i àvies de Reus per la llibertat, per mostrar el seu rebuig i indignació per l'injust empresonament de Jordi Sánchez, president de l'ANC, Jordi Cuixart, president d'Òmnium, Oriol Junqueras, vicepresident del Govern de Catalunya, dels consellers Joaquim Forn, Raül Romeva, Jordi Turull, Jordi Rull, Dolors Bases i la molt honorable presidenta del Parlament, Carme Forcadell, així com els exili forçós del molt honorable president de la Generalitat, Carles Puigdemont, dels consellers Toni Comín, Clara Ponsatí, Lluís Puig, Marigell Serret i els exdiputades Marta Rovira i Gabriel i Anna Gabriel, perdó. Reivindicatiu i pacífic s'hi van sumar poc després molts àvies i àvies i d'altres que, sense ser-ho, recolzen amb nosaltres el ferm propòsit de denunciar, d'exigir la llibertat dels presos i el retorn dels exiliats, de continuar a manifestar-nos fins que tots siguin a casa i l'hora de defensar els drets humans. Aquest és el contingut del pergamí, que ara entregarem a les 16 persones. Àngels Uller. Entrega la Maria. Carme Mestres. No hi és. Avui no ha pogut vindre aquesta senyora. Agafa l'Àngel, agafa l'Àngel. Elena Massip. Josep Maria Casas. Isabel Casado. Josep Maria Rull. Misericòrdia Llorenç.
Carme Carballino. Carballino, perdó. Està mal posat. Misericòrdia Anguera. Misericòrdia Rue. Rue. Misericòrdia, Salvador. Ah, totes unes colles. I tant, eh? Rosa Maria Figuerola. Teresa Escoda. Neus Aragonès. Paco Fernández. Qui falta? I per últim, Rosa Maria Núñez. I ara, per acabar l'acte, cantarem tots junts els Segadors. Un moment. A veure si podem anar tots al mateix to. Catalunya triomfant. Cantem unitat, cantem unitat, no pot unitat. Unitat, unitat, unitat. Gràcies a tota la gent que han vingut.
sobretot els representants de l'ANC i Òmnium Cultural, que estan per aquí, i tots vostès per estar aquí. Demà tornem a la mateixa hora i al mateix postur. Bon dia i fins demà.